Bon dia baleàric. Benvinguts al programa Dia Baleàric. Avui veurem com és la primera presa de contacte entre els baleàrics. A totes les cultures del món, la primera presa de contacte comença amb una salutació de l'estil «Hola, com estàs? Bon dia». En canvi, aquí no. Aquí es produeix un so del palatà inferior com aquest. Ja estàs? Va bé. Bé, va. Observin com cada un d'ells diu allò que li sembla sense tenir en compte el seu interlocutor. Va bé i de bé va. Ell mateix se contesta i així tots s'entenen perfectament. Una altra salutació típica, però una mica més complexa, és la següent, que comença amb un so retronasal. No en volia veure d'altre, que fiu a mort. Calla, arribarem a conèixer-nos. Fixeu-vos, li diu calla, perquè el fa callar, i l'altre que el té davant li demana si és viu, com si preferís que fos mort, i això que són amics. Una altra típica salutació consisteix en negar la pròpia salutació. També s'estableix contacte preferint un so orbicular. Fixeu-vos que ho diu dues vegades. No saludi, no saludi. Una vegada complert el ritual de salutació, en la majoria de les cultures se segueix una conversa normal, però en la cultura baleàrica es produeix una crisi de comunicació. Un dels interlocutors informa l'altre que li agradaria tenir una conversa, però no sap què ha de dir. I doncs sí. Ai, no em diguis d'altre. Me'n vaig que fris. Això no m'espera. Un cas molt freqüent consisteix en la combinació de totes les matrius de comunicació que hem vist fins ara. Ué, com va bé? No saludis, no saludis. Calla. No em volia veure d'altre. Arribarem a no conèixer-nos. Me'n vaig que fris. Això no m'espera. I fins aquí el nostre programa d'avui. Espero que ens tornem a veure aviat a Dia Baleàrics. No em volia veure d'altre. Per aquí tots se fiquen els alemanys. Vine aquí, bet buadeig.